Ei, com va? Soc Carol Servus. Nice to meet you. Good morning. Espero que vagi bé. Sí? Jo per aquí, ja sabeu. Vaig vinc i vaig, explorant, a veure si trobo algun animaló. I quan el trobi, us aviso. D'acord? Bé, fins ara. Vaig cap allà. Els espais d'interès natural tenen una importància cabdal en la preservació del medi ambient. Per tal de vetllar per la salut d'aquests espais naturals i també per dur a terme la gestió dels boscos públics de la comarca, es va crear el Consorci d'Espais d'Interès Natural del Ripollès. El Consorci és un ens local que porta a terme diversos treballs i estudis encaminats a l'aprofitament sostenible dels recursos i la protecció dels valors que ofereix aquest entorn. Pi negre, 31 i mig. El Consorci gestiona 6 espais inclosos dins la xarxa Natura 2000, dels quals 4 són espais d'interès natural. Les capçaleres del Ter i Freser, Serra Cavallera, Serra de Montgrony, les Obagues de la Vall del Rigart, les Ribes de l'Alt Ter i els Rasos de Tubau. La comarca disposa d'una gran qualitat de béns i serveis i un ampli ventall de possibilitats pel visitant per tal de poder gaudir del contacte amb la natura a través de diverses activitats. Excursionisme, esports d'aventura, caça de bolets i turisme històric i cultural. Destaca el gran nombre a la zona de vestigis romànics, esdevenint una de les concentracions més importants d'Europa.